Aquest matí les màquines han començat a treballar la construcció de l'aparcament soterrat a Plaça Catalunya. El terreny s'ha marcat i s'ha començat a excavar la zona més propera a l'Ave Maria. Aquí la fondària s'ha d'acostar als 5 metres per fer una planta. A la zona on hi havia els jocs infantils s'excavarà el doble per encabir-hi dues plantes. Hi haurà 200 places de pàrquing i estarà acabat, si es segueixen les previsions, al juny de 2010. Bé, com sabeu, l'aparcament són 200 places soterrades. En aquesta part més propera al camí ample s'actua doncs, amb una sola planta i s'extén fins a ocupar dos terços de la plaça amb dues plantes. Per tant, 200 places pensem que és una quantitat suficient que pot oferir aquest servei que nosaltres i que el municipi reclama. La principal preocupació de l'equip de govern va en el sentit de les molèsties que les obres puguin provocar als veïns, sobretot tinguent en compte que hi ha molta pedra per picar. A les vivendes més properes ja se'ls ha informat per carta. En uns dies, tècnics de l'empresa constructora els visitaran un per un. Estem veient que hi ha part doncs, que hi ha pedra i terra, però sembla que de moment doncs, la cosa funciona bé. Certament això provocarà molèsties als veïns i nosaltres la setmana passada ja ens vam encarregar d'informar a veí per veí a les bústies, doncs, comunicant, informant que aquestes obres s'iniciaven i que el termini doncs, seria aproximadament de 9-10 mesos. I bé, doncs, demanaríem una mica de paciència als veïns, sabem que generarà incomoditat, sobretot de soroll, i bé, doncs, pensem que, per el que ens diu l'empresa, que al voltant de bueno, un mes i mig, dos mesos màxim, l'excavació estaria feta, que és la part que genera més inconvenients. A partir d'aquí, doncs, la fase que s'inicia un cop fet l'excavació, doncs, ja segueix entrant maquinària, però ja hi ha cubes, hi ha formigó, hi ha construcció, i aquesta doncs, genera menys inconvenients. Sí que tenim previst, justament amb l'empresa, amb el cap d'obra, doncs, fer una visita habitatge per habitatge, tot aquell que estigui interessat, i informar doncs, de manera individualitzada en què consistiran les obres, com serà el projecte, i si hi ha algun inconvenient, alguna incomoditat doncs, que detectem o alguna cosa, algun suggeriment, doncs, intentar, a la mesura del possible, recepcionar-lo i actuar en conseqüència.